Alfés és un poble del Segrià. És molt a prop de la capital, Lleida. Només hi vivim uns 320 habitants. El poble està situat dalt d'un turó, d'on es veu tota una plana molt gran. Els carrers del poble són molt costeruts. A la part més alta hi ha la Vileta. La Vileta és la part més antiga del poble. Els meus padrins viuen allí. També hi ha dues places molt grans. Tenim una església molt antiga. La casa de Cal Doctores és el monument més important del poble. Té una façana de pedra molt ben treballada. Aquest és l'edifici més vell del poble. També tenim una consulta per anar al metge i un ajuntament. Tenim una ermita dedicada a Sant Salvador. L'ermita té una campana amb una llegenda. Diu que quan sona desfà els núvols de les tempestes. Des de dalt de l'ermita es veuen els trossos del terme. El meu pare té un tractor i cada dia va a treballar al gros. Aquestes pedres velles tenen forma. Aquesta té forma de butaca, no de sofà. Aquesta té forma de llit. És la Mireia. Dorm, net, dorm, net. Aquesta té forma de taula. És la forma de cadira. Aquesta és la nostra cova secreta. Mira el ocell. Som aquí un cavall. Mira la nostra cova secreta, mire. No, que abans hi ha coses angleses. Una paret. Mira, jo per aquí segur. Veus? No, mira. Aquest és el nostre poble, Alfés. També tenim una escola. La nostra escola és molt petita i molt bonica. A mi m'agrada més de dins que de fora. L'escola té dues classes. La nostra és la dels grans. Divendres, doncs per divendres. Vale, per divendres. Vinga. Aquesta és la classe dels petits. També tenim ordinadors per treballar.
quantes hores serà la festa? Así. Bueno, desde un patio y una basa d'aigua. Aquesta és la plaça de la Bassa. Es diu així perquè antigament hi havia una bassa molt gran d'aigua, on es recollia l'aigua de la pluja i de la font. Fa poquets anys la van arreglar. Ara s'hi fa el ball de la festa major. També venim a jugar cada tarda. També anem amb bici. Mentre nosaltres juguem, les mares i les àvies ens esperen assegudes al banc. A davant de la plaça hi ha l'Ajuntament. Aquesta és la plaça Major. Aquesta plaça és més petita que l'altra. A la plaça hi ha arbres, fanals i bancs. Hi ha 4 pilars que volen dir les 4 barres de la senyera. De vegades també li diem plaça de l'Arc, perquè té un arc de pedra molt gran. També hi ha una font. No t'amorros! L'església d'Alfés és un dels edificis més bells del poble. L'església està construïda en estil romànic. Consta d'un temple, que és el cos principal, i d'un campanar que fa 30 metres d'alçada. La part rodona del final es diu absis. A la part de dins hi ha l'altar. El temple està dedicat a Sant Pere. Aquí dins hi caben moltes persones. L'església es troba en un dels punts més alts de la vileta.
més hi ha 6 fonts. Aquesta és la més gran i la més vella. És a la plaça de la Bassa. Aquesta és la font més nova. També està a la plaça de la Bassa. Aquesta és la font de la plaça Major i venim a veure quan juguem a la plaça. Antigament aquí també hi havia una font, però era diferent. Aquí venien a veure els animals. Aquesta font és darrere de l'església. Des d'aquí es veu la ciutat de Lleida. Hello, baby! Bye-bye! Bye-bye! Aquesta font és davant de l'escola. La vam fer perquè els nens i nenes veguessin després de jugar.